moltes gràcies per haver-me convidat, president del Col·legi de Metges i Senyalcada, invitats, i moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies per aquesta llibertat de dir-me que podia parlar del que volgués. A mi quan en Jaume Pedrós em diu estem treballant sobre el tema del lideratge i vine a fer la xerrada de Coenda, no sé gaire què dir sobre el lideratge i molt menys sobre el lideratge lligat als hospitals o lligat a la medicina. Però sí que això em va estimular a fer una mica de reflexió de què vol dir això de liderar. I també una mica, que és una reflexió que aquí és molt espectacular, però és perquè hem portat unes fotografies, ja us ho explicarem. Que m'esteu donant l'estímul i m'has provocat les ganes de pensar una mica més sobre què vol dir tenir líders i què vol dir l'activitat o l'actitud de lideratge en un país com el nostre i en aquest moment. Esclar, si hi ha líders vol dir que hi ha seguidors, perquè no té sentit parlar de lideratge si no parlem al mateix temps de persones disposades a seguir aquest lideratge. I això de seguida em fa pensar o em fa preguntar-me sobre les nostres característiques, dels ciutadans de Catalunya, des d'un punt de vista que ara potser podria dir psicològic, o des d'un punt de vista antropològic, des d'un punt de vista sociològic, des d'un punt de vista polític. Des d'un punt de vista polític hem tingut una història molt difícil, molt atribolada, sobretot si pensem en l'etapa contemporània, si pensem en els darrers 300 anys, doncs hem estat un país que no hem disposat d'una manera oberta i clara de política. I abans Jaume Pedrós deia política en el bon sentit de la paraula, les relacions socials tenen sempre a veure amb la política. Però el fet de no tenir un aparell d'estat fa que a vegades ens puguem haver definit com un país sense política. No és veritat, tots els països tenen política, o la que fan ells mateixos o la que algú altre els hi fa. Potser seria més afinat dir que hem estat un país sense poder polític, però tampoc seria del tot veritat, perquè poder polític d'una manera o d'una altra, i per tant voluntat d'exercir lideratge i d'exercir influència sobre els altres, això hi és sempre. El que no hem tingut és el poder polític estructural, normal, natural, dels estats contemporanis. No hem tingut un estat. I això ens ha marcat, insistiré sobre això. A vegades també podríem pensar és que hem sigut un país sense polítics. No, n'hem tingut i en tenim. I encara que no haguem tingut estat durant molts anys, sí que hem tingut polítics i alguns d'aquests polítics amb una clara vocació de construir un estat. I com que estem al 2014 i fa 100 anys de la Mancomunitat de Catalunya, és bo de recordar la figura d'Enric Prat de la Riba, que clarament era una persona amb una forta vocació política i jo diria una forta vocació de lideratge, si lideratge vol dir provocar canvis en el funcionament de la societat i de la política. És bo de recordar Enric Prat de la Riba en aquests moments que estem pensant en la construcció d'un futur estat català, perquè ell ja va començar d'una manera a vegades bastant explícita i moltes vegades d'una manera implícita a construir el que ara en diem les estructures d'un estat. Però és veritat que ens hem estat definint fins fa ben poc com
una nació sense estat. Insistien molt que som una nació. Això sí que n'han estat sempre segurs i sense cap mena de dubte. És més, quan ens diuen que no ho som, ho sentim com una agressió. És a dir, que argumentem i que defensem que som una nació. I durant molt temps, d'una manera, jo diria, alegre, dic alegre perquè penso que no ho és, ens definíem com una nació sense estat. Jo diria que el que és alegre és el que ens passa ara, que diem no, no, volem ser una nació normal, com les altres nacions al començament del segle XXI, i el que és normal, el que és natural, és tenir un estat. Però tota aquesta llarga història, jo crec que ens ha configurat, i per això abans ens havia de dir la sociologia, la psicologia, l'antropologia, branques del saber, que conec molt poc, ens ha configurat com un poble, si és que es poden fer aquestes generalitzacions, més d'anarquistes que de socialistes, més de criticadors que de constructors. Estem molt més programats, estem molt més preparats, som molt més hàbils a l'hora de criticar, d'això en sabem moltíssim, i en canvi ens costa molt més admirar, ens costa molt més seguir, ens costa molt més donar la raó amb algú altre, a vegades algú altre que diu coses que són les que ens agrada escoltar, però si no són exactament com nosaltres les estàvem pensant, com les hauríem formulat. Per tant, això ens defineix com unes persones, com una societat on exercir el lideratge deu ser difícil, perquè no estem gaire disposats a deixar-nos liderar. Tot sovint ens queixem, és que ens falten líders, és que ens falten polítics, és que no tenim polítics que mereixin la nostra confiança, no tenim polítics que tinguin la qualitat necessària. Després mirem i observem el nostre entorn, observem els polítics dels que disposem, per exemple, en el moment actual, i doncs, si parléssim objectivament amb companys d'altres països d'Europa o d'altres països d'altres continents, ens diuen, no, però si teniu uns polítics que tenen unes característiques prou admirables, que els podíeu posar fàcilment al costat dels millors del món. Llavors, també amb aquest comportament de país sense política explícita, de país sense poder polític estructurat en forma d'estat, hem trobat, no sé si és un subterfugi o si és una compensació, una resposta en dir, però el que tenim és una societat civil molt forta. I és veritat, tenim una societat civil molt forta i si som el que som i si no hem desaparegut com a catalans, si mantenim la nostra llengua i la nostra cultura, en bona part ho devem a aquesta societat civil forta que hem tingut. Societat civil que ha pres, que pren diferents formes. Els col·legis professionals són una part de la societat civil. Les organitzacions empresarials, les organitzacions sindicals, tot això forma part de la societat civil. Llavors, potser el que hauríem de reflexionar és fins a quin punt des d'aquestes organitzacions de la societat civil es pot exercir un lideratge en el sentit de fer canviar les coses en un determinat sentit, o és molt difícil fer-ho des de la societat civil. La meva resposta, la meva proposta de resposta, és que perquè les coses canviïn, i perquè les coses canviïn amb el ple sentit polític, i entès polític amb el sentit més ampli i més noble de la paraula, no n'hi ha prou amb la societat civil. Segurament tampoc n'hi hauria prou només amb els polítics electes, amb els representants, sinó que el que cal és una trobada, una confluència, una complicitat, si voleu, entre societat civil i els representants polítics, que en democràcia són persones que hem elegit i que els hem encarregat aquesta tasca de donar forma, de donar resposta als nostres anhels. Per tant, diria que en aquest moment doncs estem força ben servits,
per aquesta confluència de societat civil amb vocació de liderar i de polítics també amb vocació de liderar. Esclar, si pensem en el moment actual, quan dic bastant ben servits, és que ens passa una cosa que és bastant especial i molt especialment positiva, que és que tenim un projecte en el que, si ens fixem en els nostres representants polítics, i estan d'acord els representants polítics de la majoria i que són el govern i els representants polítics de la minoria més important, el segon partit, que està a l'oposició però que està en favor d'aquest procés. I aquesta confluència en aquests moments de Convergència i Unió i Esquerra Republicana dona una força molt gran al projecte que tenim entre mans. Això seria un el pròleg sobre què us proposo que rumieu. Com que puc parlar del que vulgui, i una de les coses que darrerament m'agrada més parlar és parlar d'Òmnium Cultural i de la tasca que fa Òmnium Cultural, i em sembla que podem fer una anàlisi del que està fent i del que ha fet Òmnium Cultural des d'aquesta perspectiva de exercir lideratge i de quina manera i com, doncs us proposo, per això he demanat de la pantalla, això m'ha ajudat el Joaquim Colomines, que tenia una llista de fotografies de diferents moments de la història d'Òmnium Cultural, que en certa manera són diferents moments de la història del nostre país. L'argument de fons, ara ens mirem les fotografies i anem rumiant, però l'argument, el fil conductor seria quins canvis hi ha hagut al nostre país els darrers 4 anys. Per tant, hem de fer referència més enllà, però si pensem en els darrers 4 anys, les coses han canviat i molt. Entre el mes de juliol del 2010, que hi ha aquella manifestació convocada per Òmnium Cultural en contra de la sentència del Tribunal Constitucional fins ara, deia, no? Podem dir, partint del juliol del 2010 i arribem al 9 de novembre, o arribarem al 9 de novembre del 2014, han canviat moltíssim les coses. Jo diria que el que ha canviat essencialment és que ja no volem ser una nació sense estat, sinó que volem ser una nació amb totes les característiques de les altres nacions. I això ha passat gràcies a moltíssimes coses, gràcies sobretot a moltíssimes persones, a moltíssimes entitats, a moltíssimes personalitats que han tingut confiança en el present i en el futur del nostre país i que no han sucumbit en els moments més durs de la nostra història, que fan possible, que han fet possible que ara estiguem on estem. Gràcies a totes aquestes diferents persones, diferents entitats, entre les quals Òmnium Cultural hi ha jugat efectivament un paper significatiu. Llavors, per això passant les fotografies, aquí tenim aquestes persones, 5 empresaris, que el mes de juliol del 1961 tenen la valentia, tenen el coratge de posar una part del seu patrimoni i la seva tranquil·litat al servei del seu país. 1961, sí, Millet, Carulla, Cendrós, Vallvé, Riera. Això t'he dit amb el bon ordre que cal, crec que sí. Aquestes persones, empresaris, 1961, un moment encara dur, dins del feixisme, dins del franquisme, però també 1961, un moment en què l'horitzó s'obre, i per això es pot recordar aquells anys, perquè ara tornem a ser-hi, l'horitzó s'està obrint. Si l'horitzó s'obria, si, això en 62, el moviment de la nova cançó, és a dir, sembla que es
recupera una certa normalitat. Va tardar la democràcia encara arribar, no? fins al final dels anys 70. Però en aquell moment semblava, el pla d'estabilització del 1959 havia provocat canvis substancials en el funcionament de l'economia del país, semblava que s'obriria l'horitzó i que recuperaríem una situació de democràcia. Si recuperàvem una situació de democràcia, una de les coses més importants que recuperaríem seria l'escola en català. L'escola en català, 1961, ja feien massa anys que no s'estaven formant mestres en català. Per tant, què passaria? Recuperaríem la democràcia i no tindríem mestres preparats, competents per fer classe en català. De manera com un cultural neix amb la vocació de servir la llengua i la cultura catalanes, d'una manera molt especial la llengua, i el que fa d'una manera limitada. Clar, podeu imaginar les dificultats, segur que aquí hi ha gent que ho va viure i que ho coneix. Doncs comença fent classes de català per qui volgués, érem uns ciutadans que no havíem estat escolaritzats en la nostra llengua i havíem de reciclar-nos, però sobretot classes de català per aquells mestres que volguessin reciclar-se, que volguessin preparar-se per arribar al moment poder ensenyar en català. Què vol dir això? Vol dir que el meu feia una feina de suplència. Feia el que en circumstàncies normals ha de fer la Conselleria d'Ensenyament. Però com que no en tenia, doncs el meu feia de suplent, de succedani, si voleu, de l'administració catalana que no tenia. Amb totes les limitacions i, per tant, amb tota la humilitat que això suposa. Per tant, classes de català, pagades, sufragades per aquests mecenes de la cultura. Aquí és una imatge del Palau d'Almases, que és el que ha estat la seu d'Òmnium Cultural fins al 2005. Una seu molt bonica, un palau, però que va arribar un moment que es va fer poc pràctic. S'estava de lloguer, el lloguer augmentava, calia fer-hi obres, calia fer reparacions i es va optar per comprar un pis més funcional a l'Eixample de Barcelona. Però el Palau d'Almases és un record per la gent d'Òmnium. I aquí veiem una imatge al Palau d'Almases, un examen de professors de català. No només es feien classes de català, sinó que es feien exàmens, es donaven diplomes. Tot això, quan ho recordem ara, és molt emocionant, perquè tot això era un comportament absolutament voluntari. Tot això era sota la inspiració i la direcció d'en Joan Triadú. També som aquí perquè han hagut unes persones que ens han precedit. Doncs Joan Triadú va veure clar que calia fer això i que calia fer-ho amb molta seriositat i amb molt rigor, amb exàmens, amb diploma, uns diplomes que oficialment no servien per res, però realment, vitalment, políticament, en el sentit més ample, servien de moltíssim, no? Per dir-nos, doncs sí, tindrem mestres de català com els països normals. Aquí és les festes literàries, o sigui, Òmnium Cultural ha estat fent durant tot el temps, aquí una fotografia de l'any 69, doncs mantenint aquest diàleg, podríem dir, entre el que és l'alta cultura i el que és la cultura popular. Altre cop, amb aquesta voluntat molt forta de fer del nostre país un país normal. Un país normal té alta cultura i, per tant, premis literaris a persones, si pensem en ara, com el Jaume Cabré, que són reconeguts internacionalment, i un país també necessita del folclor, necessita dels premis literaris per escolars, com és el Sant Bori que fem, que és una cosa que hem après, de fet, dels nostres companys del País Valencià, és el que Sant Bori és el nom que té el joc de la xarranca en valencià. Per tant, aquesta
aquesta posar-se al servei de la cultura, tant la cultura que entenem per altra cultura, com la cultura popular, les tradicions, els costums. Aquesta iniciativa també del camí cap a la normalització, aquests camions carregats de llibres, cultura en ruta, un camió carregat de llibres que s'anava, no sé com fer-ho, que s'anava movent pels pobles, esperava i obrien, i perquè els ciutadans catalans ens acostuméssim a llegir en la nostra llengua, a veure que era normal, que era natural llegir en català. Clar, és que ara la gent més jove menys, però quina cosa més estranya. Però és que venim d'un passat molt estrany. Doncs on feien tot això? Festes celebrant 500 anys del primer llibre imprès en català. Què vol dir? Estimem la llengua i la cultura catalanes perquè estimem les llengües i perquè estimem les cultures. Per tant, ens agrada recordar que vam ser pioners també en la impremta. La impremta, un dels grans elements que ha fet progressar la humanitat. Doncs els catalans hi érem, hi érem als inicis i volem continuar sent. I continuem sent. Les nits de Santa Llúcia, això ho continuem fent. Tradicionalment en aquestes nits amb uns sopars molt solemnes, la nit on es donen els premis literaris, el Premi Sant Jordi de novel·la com el premi més important, el premi de poesia, diversos premis. Això ha anat evolucionant. Aquests últims anys les nits de Santa Llúcia ja no són en aquell gran sopar, sinó que són en un acte que ens esforcem perquè sigui un acte atractiu per la televisió, perquè és molt important per nosaltres, és molt important pels que reben el premi, doncs que TV3 doni en hora de màxima audiència l'entrega dels premis. Com una entrega de premis pot ser una experiència poc televisiva, doncs sempre ens esforcem que hi hagi una petita representació que depèn del pressupost, hi ha anys que és més espectacular, aquests últims anys ho era menys, però sempre molt creatiu per donar color a la festa que després s'acaba. Fa dos anys hem anat a Tarragona i hi havia unes ametlles i en alguns anys no hi ha res. Hem anat a Tarragona fa dos anys, l'any passat va ser a Manresa i aquest any serà a Barcelona, serà al Liceu. La participació al Congrés de Cultura Catalana, això em serveix per argumentar que des d'Òmnium Cultural sempre que podem fer coses amb altres, no ho fem sol, i per tant, als anys 70, els primers anys 70, una participació activa al Congrés de Cultura Catalana. Una fotografia d'aquella, no sé si dir-me, primera gran manifestació, primera gran concentració al camp del Barça el 1981, reivindicant, cridant, som una nació. Aquells moments en què ja havia retornat la democràcia a Espanya, en què ja havia retornat el govern de la Generalitat de Catalunya i en el que no sé si m'hi extenc ara d'arrere d'aquesta fotografia o ho dic, bueno, ja ho dic ara, quan deia que han canviat molt les coses darrerament, ha canviat, i si pensem en 1981 i pensem en ara, doncs hi ha una diferència important, substancial, segurament amb tots nosaltres. Abans quan ja el Pedro deia el lideratge vol dir canvis, no? Hi ha hagut un canvi molt gran en la nostra mentalitat. Als anys 80, al començament de la democràcia recuperada i de la Generalitat recuperada, la mentalitat del catalanisme era la continuació del catalanisme tradicional, del catalanisme del segle XIX,
i del segle XX, que quin és el motiu principal del catalanisme, quin ha estat, doncs la nostra tasca és participar en el desenvolupament econòmic, social i polític d'Espanya. Nosaltres, que som un país que va fer la revolució industrial al mateix temps que els britànics i que ens hem desenvolupat econòmicament, hem d'aconseguir que el conjunt espanyol faci també aquest pas cap al progrés econòmic. Nosaltres, que tenim una tradició democràtica, hem d'aconseguir que Espanya entri dins de la tradició democràtica europea. Tot això perquè pensàvem que una vegada Espanya sigui un país desenvolupat, ric, reconegut al món, obert a les influències estrangeres, serà un país en el que hi haurà un lloc per nosaltres com a catalans. I això és el que creiem encara el 1981. Som una nació, no reclamem un estat, estem dins de l'estat espanyol i esperem trobar-hi el nostre trosset, la nostra possibilitat de viure dins de l'estat espanyol. Ara sabem que no, després insistiré. La següent fotografia és una fotografia on hi ha representants de les juntes d'Òmnium Cultural, de l'Acció Cultural del País Valencià i de l'Obra Cultural Balear. Això continua existint, aquestes trobades, i ens trobem sota l'etiqueta de la Federació Llull. Òmnium existeix només al Principat de Catalunya, de fet hi ha un petit Òmnium a l'Alguer que ve de lluny, i de lluny històricament, i hi ha també un petit Òmnium a la Catalunya Nord que també ve de lluny, dos Òmniums amb total autonomia. I evidentment no hi ha Òmnium al País Valencià ni a les Illes, sinó que el que fem és tenir una relació fraternal amb entitats germanes, com són l'Acció Cultural del País Valencià i l'Obra Cultural Balear. Aquesta fotografia, la revista Escola Catalana, esclar, en la mesura que els orígens d'Òmnium Cultural estan molt lligats a l'ensenyament del català, i ha existit molt en la llengua, però també a la cultura, no? Era recuperar els coneixements sobre la literatura, sobre la història, aquests coneixements que ens havien estat segrestats. Doncs Òmnium va editar durant molts anys, de fet fins fa dos anys, una revista adreçada a la comunitat escolar, en el sentit de la comunitat educativa en el sentit més ample. Això és una altra fotografia de la Federació Llull, que pren el nom oficial al 90, la fotografia que hem vist abans era de trobades anteriors, de l'anterior, podríem dir, del que hi ha la Federació Llull. Aquesta és interessant de veure-la. 1992 és l'any dels Jocs Olímpics a Barcelona. Òmnium va fer una campanya molt important de mostrar al món que aquells Jocs Olímpics que tenien lloc en una ciutat que es diu Barcelona no eren Jocs Olímpics que tenien lloc a Espanya, sinó que eren uns Jocs Olímpics que tenien lloc en un país que es diu Catalunya, i que Barcelona és la capital d'aquest país. No es deia d'aquesta manera com estic dient, sinó que era una campanya demanant la llibertat per Catalunya i demanant-ho amb el llatí del segle XX-XXI, que és l'anglès. Aquí veiem el Jordi Bonet, que en aquell moment era el vicepresident i que va ser un dels artífecs, no?, d'aquesta campanya. Això és interessant de veure, perquè moltes de les coses que fem ara no han sortit perquè sí, sinó que han sortit del nostre passat. I altre cop, jo cito el Jordi Bonet, que era vicepresident d'Òmnium en aquell moment, que bé, totes les coses que fem, que fa poc vam quedar encara alguns cartells que s'havien desplegat demanant això, i el Freedom for Catalonia, en el moment dels Jocs Olímpics, vam regalar les pancartes que havíem conservat a l'Ajuntament de Barcelona pel Museu Olímpic.
I aquella campanya doncs, va ser una combinació, com el que fem ara, no? del que es pensa des de la Junta o des de les Juntes i l'activisme des del carrer que fan els voluntaris, no? Les persones joves que anaven a desplegar la pancarta. Per tant, la llibertat per Catalunya aprofitant la vinguda de molta gent. Deia que si ens interessa la cultura catalana és perquè ens interessa la cultura en general i que si ens interessa la política és perquè ens interessa la política en general i que ens interessa la supervivència de la llengua i la cultura catalana i ens en sentim responsables per patriotisme català, és clar, és perquè estimem el nostre país, estimem la nostra llengua i estimem la nostra cultura, però quan defensem la nostra llengua i la nostra cultura ho fem en bona mesura també per patriotisme europeu. Creiem que nosaltres aportem diversitat a Europa, fem que Europa sigui més variada perquè hi ha tal cosa com la llengua i la cultura catalanes. I en aquest sentit tot el que passa a Europa ens interessa i ens hi sentim involucrats. Va haver recordat tot aquell procés de discussió sobre un projecte de Constitució Europea, va ser un projecte que es va discutir molt entre els polítics. Aquí a Catalunya es va discutir especialment, fins i tot al Parlament de Catalunya es va crear un grup, una comissió per fer aportacions, recordeu que es podien fer aportacions i això es recollia des de les institucions europees. Nosaltres, els catalans, vam fer l'esforç de fer-ho i aquelles aportacions es va fer molt poc cas d'aquestes aportacions. No només perquè no van fer cas de les aportacions, sinó perquè aquell projecte de Constitució Europea tenia bastants problemes, doncs, de fet, aquí a Catalunya hi van haver partits que tenien molt clar que s'havia de votar, que s'havia d'altres partits que tenien molt clar que s'havia de votar, que no, i entre els ciutadans hi va haver una divisió d'opinions vista en perspectiva, doncs, no és claríssim que tinguessin més raó els que deien votem que no o els que deien votem que sí. Els que votem que sí, la Constitució no és satisfactòria, però serà un pas més en la consolidació d'una Europa unida. I altres deien hem de votar que no perquè es vegi que no ens agrada. Des d'Òmnium, en aquell moment, tu, Joaquim, no sé si ja hi eres a la Junta, ja hi eres, es va fer una consulta interna i no per una majoria aplastant, ni molt menys, però la majoria dels socis d'Òmnium en aquell moment van pensar que no. I per tant Òmnium es va declarar no a la Constitució, al projecte de Constitució Europea, que si no, que tampoc va arribar a un port, perquè, ho dic, aquest és un dels, no sé si després ja discutim, és un dels temes una mica conflictius. Jo a vegades encara em trobo, vau fer aquell disbarat, algú va fer un disbarat horrorós de recomanar no a la Constitució Europea. Jo ara, vista perspectiva, penso que si Òmnium hagués recomanat el sí, ens trobaríem persones, vau fer el disbarat d'haver recomanat el sí a aquella Constitució. Després ja sabeu que es va fer aquella mena de recu, de pseudo-constitució, que va ser el tractat de Lisboa, que és una mica més lleuger, però ja en parlaríem. Jo sóc un europeista, però penso que es pot ser molt europeista i molt crític amb algunes de les coses que passen a les institucions europees. Això, torna a ser una fotografia d'això, i veieu, altre cop, sempre que podem, doncs, amb persones, entitats de diferents, que hi ha el Jordi Porta, que era el president en aquell moment, algú de la Unió de Pagesos, el Carlos, el Llach i l'Arcadi Oliveres, una diversitat també. L'any 2005, us deia, és quan es canvia de pis, vistes les dificultats de treballar funcionalment a l'edifici del Palau del Masses. Som ara en un pis funcional, al carrer Diputació, quasi cantonada amb Pau Claris, molt cèntric, molts de vosaltres suposo que hi heu estat, els que no, i sou convidats. Projectes, no? Que abans us deia, aquesta combinació de cultura, d'alta cultura i de cultura popular. El Sant Gloria n'he parlat,
La flama del Canigó, aquí doncs, ens hi relacionem amb els nostres amics de Catalunya Nord, una festa eminentment mediterrània, una festa eminentment de països catalans, una festa popular que ha anat prenent cada vegada més importància. La Festa per la Llibertat és una festa que es fa ara ja fa 14 anys, al Passeig Lluís Companys, l'11 de setembre, al final. Va haver una època que les manifestacions de l'11 de setembre, ara això ho veiem molt lluny, una època en què eren clandestines. I després hi va haver una època en què les manifestacions de l'11 de setembre sempre acabaven, ara i malament, amb aldarulls. Es va pensar trobar una manera d'acabar les manifestacions d'una manera simpàtica i agradable i que no fos com joves que havien anat a la manifestació que anessin els contenidors, i doncs es va organitzar aquests concerts bàsicament adreçats a joves, el Passeig Lluís Companys, una iniciativa de l'Unió Cultural. Això ho continuem fent, i de fet, si parlem d'aquest any, com que és un any especial i la manifestació de l'11 de setembre ha de ser una cosa fantàstica i molt important, havíem somiat en fer també un final de festa espectacular. Això és complicadíssim, això és caríssim, per tant farem un final de festa al qual esteu convidats normal, al Passeig Lluís Companys, com fèiem els altres anys. I potser unes paraules sobre el programa Quedem, perquè el programa Quedem és un programa que, quan diem Òmnium té sentit ara, democràcia, ara que tenim Generalitat que funciona, sí, Òmnium té sentit. Segurament Òmnium tindrà sentit després, també. Una de les tasques amb les que s'ha esmerçat més Òmnium aquests darrers anys ha estat la relació amb les persones immigrades. És activitats que aconsegueixen, que intenten aconseguir, que persones que han vingut de lluny o persones que van venir d'altres regions d'Espanya en unes èpoques en què no hi havia l'oportunitat d'entrar a la catalanitat, hi entrin, sentin ganes de fer l'esforç de parlar en català, sentin curiositat pel nostre passat, al mateix temps que ens donen a nosaltres la curiositat de rellegir el nostre passat o el nostre present amb uns ulls diferents. I el programa Quedem és un programa que fa això, barreja, per fer una visita a un castell, per exemple, uns quants vells catalans i uns quants nous catalans, on els vells catalans en aquest castell es va construir per defensar-nos dels moros. I el nou català del Magret diu, jo sóc el moro i nosaltres farem uns castells per defensar-nos dels cristians. I això és suggerent, és veure, ara ens tornem a trobar. I també amb l'objectiu de parlar en català. Parlar en català perquè sabem que el millor sistema per aprendre una llengua és que algú que t'estimes o algú que t'estima te la parli. Per tant, el programa Quedem té com a objectiu principal fer grups d'amics, no? I que el magrebí doncs, pensi que no li costa tant llançar-se a parlar en català, i que la senyora de l'Eixample que acompanya el magrebí o el senyor de l'Eixample que acompanya el magrebí doncs, no tingui mania contra aquelles persones. Això és un mapa on expliquem que tenim seus escampades per tot el territori, en aquests moments 30 seus en funcionament. Una novetat d'aquests darrers anys és que hi ha seus a Barcelona, que aquesta era una, en certa manera, una anomalia, hi havia el territori i Barcelona, però Barcelona era la seu nacional. I ara hem vist que seus i, per tant, juntes, que tenen molta importància, les juntes del territori, tenim reunions regulars amb els presidents i presidentes d'aquestes diferents seus, faciliten moltíssim aquest treball de proximitat, que és el que volem fer per compartir el projecte, no? en el que estem immersos. Per tant, no hi ha una seu a Barcelona, sinó que hi ha diverses seus a Barcelona. Gràcia, l'Eixample, Ciutat Vella,
Sants Montjuïc són les que s'han posat en marxa, i el Sabrià Sant Rió, Sabrià Sant Gervasi, per fer grups petits o limitats de treball. Un acte que vam fer el 2008 a l'Auditori Winterto, és a dir, periòdicament hi ha actes d'aquests que, si voleu dir, de presència i de, si voleu, de filmació. Aquí és quan us expliquem que sota la nit de Santa Llúcia es fa un espectacle i l'entrega de premis. Això és l'any que vam fer a l'Auditori. El Premi d'Honor. També hem canviat la manera de fer-ho, va ser una sorpresa, no? Es reunia el jurat i l'endemà es donava el premi. Hem vist també, perquè sempre hi ha un petit espectacle al voltant del premiat, doncs que si el jurat es reuneix, decideix el premi al mes d'abril, maig, i el premi s'entrega al mes de juny, això permet preparar un acte a la persona premiada. Els últims ja heu vist el Jaume Cabré, l'últim ha estat el Raimon, també en certa manera una novetat, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a una persona que no és estrictament un literat, però que és una persona que de totes el jurat va considerar que ha fet favor i molt a les lletres catalanes. L'any passat va ser el Benet i Jornet, altre cop sí, un literat de teatre i de sèries de televisió. Aquí, nosaltres, el 2010, sembla que m'he d'accelerar, oi? Del temps, del temps. La manifestació del 2010, que això seria el moment d'inflexió entre el vell catalanisme i el nou catalanisme. La manifestació del 2010, que la vam preparar des d'Òmnium amb un Xavier Ofert a fer de coordinador i de subgrup de la protesta davant de l'acció que pogués venir del Tribunal Constitucional, i aquí sí que segurament el debat sobre la Constitució Europea ens va ajudar. Què consideraríem que era una agressió per part del Tribunal Constitucional? I vam dir, considerem que hi ha una agressió si es toca només una paraula, només una poma de l'Estatut. Perquè del que es tracta no és tant de defensar un text concret. Recordeu que l'Estatut del 2006 també va ser discutit i hi va haver bastants ciutadans que van votar que no, alguns perquè trobaven que no necessitàvem l'Estatut, però alguns que pensen que necessitem l'Estatut trobaven que no. Doncs dèiem, s'ha de cridar a manifestar-se no en favor d'un text, per tant, tant els que han votat que sí com els que han votat que no l'Estatut s'han de sentir cridats, perquè el que es defensa és la voluntat del poble de Catalunya. I l'agressió del Tribunal Constitucional no era una agressió contra un text que ho era, retallava aspectes importants de l'Estatut, però sobretot és que agredia la voluntat del poble de Catalunya, que havia aprovat aquell text, havia aprovat aquell Estatut al Parlament en referèndum, l'havia portat a les Cortes espanyoles i ja s'havien acceptat retallades prèvies per passar el filtre de les Cortes. És a dir, aquell moment va ser l'últim intent de caber, intentem caure dins de les institucions polítiques espanyoles. Fem un estatut que reguli les relacions polítiques entre Catalunya i Espanya, fem-lo d'una manera prou moderada com perquè pugui passar tots els filtres de la legalitat espanyola i prou ambiciosa perquè pugui satisfer la voluntat dels catalans. I allò no va poder ser. El 2010 el Tribunal Constitucional espanyol va dir no. I en aquell moment jo crec que ja es fa el clic, no? Es fa el clic, o es fa no sé quina paraula, quina onomatopeia, però hi ha cap a punt d'inflexió. I aquí abans quan deies liderar o liderar, doncs el paper d'Òmnium en aquell moment va ser de catalitzador. O sigui, allò estava a punt de passar i l'únic que vam fer va ser ajudar que passés. Aquella manifestació que l'havíem pensat com una protesta, quan la recordem, allò no era una protesta, allò era una proposta. I d'una manera natural van sortir quantitat i quantitat d'estelades, com tots sabem,
La nostra bandera és la senyera, però tenim un crit, l'estelada és un crit. Doncs va sortir el crit d'una manera molt natural i va sortir d'una manera molt natural el crit independència. Volem, no volem reformar Espanya, no volem intentar com ho acabem, no. Espanya és rica, és desenvolupada, és democràtica, però no vol ser plural. No hi ha un lloc per nosaltres si nosaltres volem continuar sent catalans. Per tant, el que hem de fer és buscar una relació diferent amb Espanya. I això és el que, d'una manera continuada, forta i ferma, comença el 2010, hi ha més imatges de la enorme manifestació d'aquell dia i que després ha anat increixendo amb la grandíssima manifestació de l'11 de setembre del 2012 i amb la gran manifestació de força, de capacitat d'organització, de civisme, que va ser la Via Catalana de l'any 2013. Ara som en aquest moment, no? Ha crescut el capital social, el capital polític del nostre país, sabem el que volem ser i ho diem. Hem après a dir-ho, no utilitzem eufemismes. Hem dit d'una manera clara què és el que volem i això, és clar, també hem fet que ens contestin d'una manera clara des del costat dels adversaris. Fins ara les institucions espanyoles estan contestant dient que no, que no, que no, dient que és impossible. O sigui, no han començat encara, no sé si és que no en tenen o no els trobaran, a donar-nos arguments en favor de la unitat. Mantingueu-vos units perquè això és més estimulant, perquè això és millor. De moment, el no és una cosa trista i poc estimulant, i el sí és una cosa molt estimulant, molt alegre, molt difícil. Som conscients que és molt difícil, que no és fàcil el que ens estem proposant. Sabem que les coses no cauen del cel, sinó que ens les hem de guanyar dia a dia, però també sabem que quan hi ha molta, molta gent, que és el cas dels catalans, quan són molts, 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 que desitgem fermament una cosa, que l'argumentem, que ho expliquem d'una manera respectuosa, que no volem trencar res, sinó que volem construir, és molt, molt difícil dir-nos que no. En tot cas, és cada vegada més, em surt la paraula, vergonyós per part de les institucions espanyoles mantenir-se amb aquesta actitud tan, tan negativa. El mes de setembre hi haurà uns ciutadans europeus, que són els escocesos, que aniran a votar sobre la seva relació amb el Regne Unit. És molt estrany que Europa, que ara no diran res, no diran res obertament, però és molt estrany que Europa pugui suportar al seu interior un estat que violenta d'una manera tan rotunda la voluntat d'una part important del poble de Catalunya. Anava a dir d'una majoria. Precisament volem veure si de veritat som la majoria i per això la nostra voluntat i la nostra insistència en què volem votar. Què estem fent, doncs? Resultat d'aquests 53 anys d'història i volem ser fidels a la nostra història, perquè a vegades ens ho preguntem, què dirien ara els fundadors d'Òmnium si vegessin el que fem? Doncs em sembla que la millor manera en aquests moments de defensar la llengua i la cultura catalanes és defensar aquesta nova relació amb l'estat espanyol i defensar el pas que cal fer per començar a negociar aquesta nova relació, que és contestar a la consulta que farem el dia 9 de novembre. Com que abans també us he dit que sempre que podem treballar amb altres, ara tenim al davant la necessitat de fer una campanya molt important i no la volem fer sols. I hem estat, de fet, vam anunciar ahir, si vau veure, vam fer una presentació formal d'anar junts amb l'Assemblea Nacional Catalana, aquesta entitat nova que ha nascut estrictament, directament,
per treballar per la independència del país, em sembla que sumar a una entitat que treballa estrictament per la independència, una entitat com nosaltres, amb tot el nostre bagatge cultural, tot el nostre bagatge de credibilitat i de capacitat de convocatòria i d'atreure persones i entitats diverses, és el millor que podem fer per posar-nos al servei del nostre país. Per tant, ara estem embarcats en aquesta campanya, que té un moment important, que és l'11 de setembre, en què la manifestació ha de ser un èxit, perquè és una manera de dir som molts i això és imparable, i en la segona fase, en la fase final de la campanya, nosaltres serem dels que fem campanya pel doble sí, intentant explicar al màxim nombre de persones que ens vulguin escoltar que això és el que creiem que és el millor per tots nosaltres, pels que hi creiem, pels que encara no hi creuen i pels que no ho creuran fins al moment que ho veuran. O sigui, el repte és que el que volem aconseguir sigui un país millor en el que s'hi han de trobar bé no només els que aspirem a la independència del nostre país, sinó també els que no la voldrien però que després veuran, i els hem d'assegurar que tindran una vida confortable, perquè em sembla que això sí que ho hem demostrat, que som un país especialment respectuós amb la diversitat. Hem sofert massa per la nostra identitat com per fer sofrir a ningú per la seva. Per tant, ha de ser un país on tothom s'hi ha de sentir bé. Jo per acabar només diria que aquesta tasca de futur, que he dit que és il·lusionadora i està carregada d'esperança, conscient de les dificultats, té un punt favorable molt important, i és que dona alegria al present. I què dieu per convèncer algú? Perquè una de les coses que fem és apunteu-vos, vulgueu ser voluntaris de la campanya per anar a votar i per anar a votar que sí el dia 9 de novembre. Un argument és perquè tot el que farem, farem un país millor i tot això ho podem explicar molt llargament. Però si volem explicar d'una manera curta, feu-ho perquè us trobareu treballant colze a colze amb gent que ho fa amb molta alegria i que això us farà una mica més feliços. Moltes gràcies.